Estic en el camp d'extermini, el que va ser el camp de concentració del règim de Pol Pot entre l'any 1975 i 1979. I bueno, aquí en aquest camp, aquí en aquest recinte on em trobo ara mateix, van morir més de 20.000 persones, van ser brutalment assassinades. I bueno, estic davant d'una fossa comú, on aquí, doncs, com diu el cartell aquell indicatiu, doncs, van trobar més de 100 víctimes, totes nens i dones, la majoria despullats. Doncs, bueno, imagineu-vos, no?, fins a on es pot arribar el ser humà, fins a on pot arribar a ser la locura d'una persona, no?, per dir-ho d'alguna manera. I bueno, aquí aquest arbre és molt fort, no? Els nens els executaven aquí, en aquesta fossa comú, no feien servir armes per no malgastar la munició, el que feien servir eren pics que fan servir els pagesos per treballar el camp, i els nens, com que eren incapaços d'estar quiets, doncs els hi picaven molt fort a les cames, i un cop els hi havien foradat les cames amb el pic, els agafaven per les cames i els estampaven contra aquest arbre fins a la seva mort, aquest arbre que estic tocant ara mateix, i d'aquí, directament aquí a la fossa aquesta comú. Vull dir, no sé, és una visita que és és desagradable, però suposo que és necessària per veure en persona i per donar-nos compte de que fins a on pot arribar les persones, fins quins punts tan bèsties poden arribar és que no sé què dir, vull dir, estic completament en estat de xoc. Fins ara.